El festival comença aquest any amb una pel·lícula xinesa que es diu Assembly, que es presenta el primer dia, que és el divendres, dia 25, i és una obra, una superproducció xinesa de guerra, que està ambientada en la Guerra Civil que va seguir a la Segona Guerra Mundial, i ha tingut un gran èxit de taquilla a la Xina, i no deixa de tindre controvèrsia perquè tracta un tema així tabú d'enfrontament entre xinesos, que és una part desconeguda de la seva història per a nosaltres. Dins de la secció oficial tenim moltes obres primerenques. Aquest any hi ha aquest doble premi. El Dorian d'Or reconeix els autors novells més que les trajectòries. Em sembla que és una empenta molt bona per als directors que comencen. A mi m'agradaria destacar les primeres obres de dos guionistes de Zhang Yang. Els seus noms són Diao Yinan i Shang Jing-kai. Cada un d'ells presenta la seva primera pel·lícula, The Return in Night Train, i em semblen que són bastant especials i sobretot per provindre d'uns guionistes reconeguts i a més que han treballat amb el mateix director. Dintre de la secció AS, que és aquesta secció on es recullen premis o d'altres festivals o pel·lícules de directors consagrats, destacaria la nova pel·lícula de Shinji Aoyama, Sad Vacation. De nou torna a treballar amb Tadanobu Asano. Aquí tenim aquest any present al festival, l'any passat no va haver-hi cap pel·lícula. Normalment, com és l'actor japonès que més treballen, n'hi havia moltes, però s'està dosificant molt darrerament. Dintre de la secció PAF 10, destacaria la primera pel·lícula amb la que es va obrir el festival, que és una de les primeres obres de Koreeda Hirosaku, que és Afterlife, una obra molt bonica, molt poètica, que jo crec que és la pel·lícula que va permetre a molta gent ja endinsar-se dintre del BAF i enganxar-se a les nostres propostes. Després, dintre d'una cosa més lleugera, hauríem de destacar forçosament el Bollywood de l'any, que és Om Shanti Om, la pel·lícula protagonitzada per Shah Rukh Khan, la superestrella índia, que ha tingut un gran èxit, s'ha estrenat en bons festivals europeus, va passar per Berlín, on es van esgotar les entrades en 7 minuts i em sembla que va fer un fart de firmar autògrafos Shah Rukh Khan. És una obra molt divertida que també ret homenatge a tota la història del cinema de la Índia. La Sílvia també ens recomana que no ens perdem les pel·lícules de les cinematografies emergents. L'Àsia pel·liculera no només és Xina, Corea, Hong Kong i Japó. Les cinematografies emergents que han eclosionat en aquests darrers anys i que es veu per la presència que tenen dins del festival són Filipines, Malàisia, Tailàndia. De Filipines tenim una acollida increïble aquest any, a destacar sobretot, diria jo, dues pel·lícules. Una, la de Brillante Mendoza, Foster Child, que concursa a la secció oficial, i després una cosa que no és plat per a qualsevol, perquè has de dedicar-hi 540 minuts de la teva vida, que és aquesta epopeia de Love Díaz, que es titula, un títol llarguíssim, Death in the Land of Encantos, que també havien tingut present al festival Evolution of a Filipino Family, i em sembla que la gent que decideix passar 8 hores veient una pel·lícula d'aquestes té recompenses que li duren tota la vida. Tot és a punt per una nova i molt especial edició del BAF. A més de tot el que han preparat per celebrar aquesta 10a edició, la Cirereta li posarà una sessió molt especial al Teatre Apolo, recinte que va veure néixer el festival. L'acte que seria més per nosaltres del d'aniversari, que seria una projecció a la Sala Apolo, ja que recordar que nosaltres els primers anys del Festival de Cinema Asiàtic celebràvem les sessions a la Sala Apolo i en realitat volem fer-li un homenatge també a la Sala Apolo, a l'espai, i projectarem Goodbye Dragon Inn de Simon Yan amb música en directe dels músics electrònics de Fibla i Arbol. Us hem avançat els continguts del BAF 2008, però si voleu conèixer més a fons la programació i saber els seus espais i horaris, us recomanem una visita a la seva web oficial.